en aquestes terceres jornades és Jaume Montés. Jaume Montés és d'Ontinyent, a la Vall d'Albaida, és a dir, al País Valencià. Ell és doctorant a la Universitat de Barcelona, és graduat en Ciència Política i Gestió Pública, ha publicat diferents articles de caràcter acadèmic, algun d'ells sobre el tema del qual avui ens parlarà, que és Pi Margall. És a punt de sortir, encara no ha sortit crec, el del Tigre de Paper, en una editorial que es diu El Tigre de Paper, on han anat apareixent textos precedits generalment d'una introducció biogràfica molt ben documentada de personatges polítics destacats d'aquest país, i ell és el responsable de l'estudi que sortirà de manera immediata sobre Pi Margall. És doncs a ell a qui ara passem la paraula, amb el prec també que hem fet abans amb el doctor Pérez Nespereira, que t'acostis, encara que et sàpiga molt de greu i de forma exagerada, als dos micròfons. Gràcies. Val. D'acord, dos micròfons. M'escolteu bé? Més o menys bé? D'acord? Sí, per descomptat. Només un petit apunt. Lamentablement encara no soc doctor. Doctorant, efectivament. I d'aquí poc esperem que hi hagi tesi doctoral. En primer lloc, doncs, voldria sumar-me als agraïments, evidentment, a la Casa Macià, a l'associació Casa Macià, al Josep Lluís Caradorrovira i al Lluís Puig, per descomptat per convidar-me aquí a parlar, però sobretot per l'organització de les jornades i per la commemoració, entre altres, del 200 aniversari de Francesc Pi Margall. Trobo que hem d'estar molt orgullosos i orgulloses d'algunes iniciatives institucionals que hi ha hagut aquest any, com per exemple l'any Clavé o els centenaris de Joan Salvat Papasseit, d'Àngel Guimerà, de Vicent Andrés Estellés o de Montserrat Vayreda, però a mi em resulta una mica curiós que aquest any no hagin sortit quasi coses o quasi iniciatives que recorden, reivindiquen o s'aproximen críticament al pensament i a l'obra de Francesc Pi i Margall. Potser en això ha jugat un paper el fet que efectivament sí, Pi va néixer en Barcelona, però amb 23 anys ja va marxar a viure a Madrid i va residir allà la resta de tota la seva vida i va tornar a Barcelona molt poques vegades. No ho sé, però potser això siga un factor. I per tant vull reconèixer explícitament el que considero que és un bon sentit d'aquestes jornades. Destaca aquest xicotet oblit político-institucional, no perquè jo tinga una mena de síndrome Pi Margall, que potser el tinc, sinó perquè connecta amb el que vull explicar en estos 35-40 minuts. Per a mi, Francesc Pi Margall és el pensador peninsular més rellevant que hem tingut. El coneixem popularment, és veritat, per haver sigut primer ministre d'interior durant poques setmanes i després president del Poder Executiu de la Primera República, aquella breu experiència institucional que va durar poc més d'11 mesos entre febrer de 1873 i gener de 1874, però és veritat que si ampliem un poquet la cronologia doncs veurem que cap enrere Pi ja va ser una de les cares principals i més visibles dels sectors esquerrans i socialistes del Partit Democràtic, i si anem més avant i més enllà de la Primera República doncs veurem també que durant la restauració borbònica Pi va ser el principal dirigent del Partit Federal, és a dir, de la branca més esquerrana de les diferents corrents republicanes. Però el que a mi em resulta més interessant, i crec que a vosaltres segurament també, és que en tota la seva obra i en tota la seva pràctica política el que trobem és l'intent de rectificar democràticament la construcció i consolidació de l'estat liberal espanyol i de reconstruir-lo sobre unes bases político-territorials, político-administratives, socioeconòmiques i territorials alternatives, que eren les bases del federalisme republicà. És a dir, que en moltes de les seues intuïcions, en moltes de les seues preguntes i en moltes de les seues respostes, el que trobem és un llegat plenament actual. Hi ha diversos elements que ens parlen del llegat de Pi Margall i sobretot de com s'ha anat trencant la fina línia que connecta un senyor nascut fa més de 200 anys amb nosaltres. Des de que Pi va morir, en 1901, les forces republicanes de Barcelona van acordar dedicar-li un espai de reconeixement en la que avui en dia coneixem com la plaça dels Cinc d'Oros, allà al centre del Passeig de Gràcia,
Però aquell reconeixement no es va poder fer fins al 12 d'abril de 1936, quan Lluís Companys va inaugurar l'estàtua de la República amb un medalló ben gran amb el rostre de Pi situat a baix. I va ser en 1936, i no en 1934, com estava previst, perquè la repressió posterior als fets d'octubre, dels quals aquest any hem commemorat el 90 aniversari, va deixar suspesa la Generalitat Republicana i va ser un 12 d'abril perquè aquell dia era efectivament l'efemèride del 5è aniversari de la Segona República, una república que havia arribat no per una vaga general, que era el gran mite insurreccional del segle XIX, que tampoc havia arribat per diguem, una intentona colpista o una mena de cop d'estat o d'un assalto al Palacio de Invierno, que era el gran mite insurreccional de principis del segle XX, sinó que ho va fer gràcies a unes eleccions municipals. I no sé, vull dir, és òbviament una mica de fantasia, no? Però potser Pi va somriure a la tomba aquell 12 d'abril perquè ell sempre havia defensat el municipi com a espai bàsic de transformació revolucionària. Però aquesta línia va ser efectivament interrompuda. El 13 d'abril de 1939 les noves autoritats franquistes van substituir l'estàtua de la República per l'estàtua de la Victòria, de la seva Victòria, i no va ser fins a la dècada dels 90 del segle XX quan l'estàtua original i el medalló amb el rostre Pi van tornar a l'espai públic, aquesta vegada a Nou Barris, en el que avui en dia es coneix com la plaça de la República. Però no és només una cosa de Barcelona, no és només una cosa de la ciutat on va néixer, sinó que l'oblit del llegat margallà està generalitzat. Per exemple, a Sabadell, ciutat de la que Pi va ser diputat, des de 1902, la plaça de l'Ajuntament s'anomenava plaça Pi Margall i avui en dia és la plaça de Sant Roc. Si no m'equivoco, el carrer de Pi Margall crec que està en la zona de la Creu Alta. A Madrid, el tram central de la Gran Via s'anomenava Avinguda de Pi Margall i l'actual Avinguda Pi Margall està a les afores de la ciutat. N'hi ha exemples, n'hi ha un muntó d'aquest oblit. No? Però aquest llegat no es reduís tampoc o només a commemoracions i reconeixements en l'espai públic, sinó que políticament Pi representa, si voleu dir-ho així, el tronc comú de les esquerres catalanes i espanyoles de principis del segle XX. Pi va ser enormement reivindicat pel conjunt de l'anarquisme, des d'un purista com Federic Corrales fins a un anarcosindicalista com Salvador Seguí. De fet, la dirigent llibertària, que després seria ministra de Sanitat durant la Segona República, Federica Montseny, va reeditar la primera gran obra política de Pi, La reacció i la revolució, i va escriure un pròleg molt elogiós on situa Pi a la mateixa altura que un Kant, que un Cervantes, que un Spinoza. També serà un referent, Pi, per al catalanisme d'esquerres, un referent molt més important, per exemple, que Valentí Almirall, Gabriel Alomar, per exemple, o Antoni Rovira i Virgili reeditaran articles de Pi i el van biografiar. Lluís Companys i els republicans catalans i l'esquerra republicana dels anys 30 el tindran molt present quan van declarar en l'octubre del 34 l'estat català dins de la República Federal Espanyola, que per a ells era aplicar la fórmula del gran patriota Pi Margall, i també tindrà una enorme incidència, Pi, en les primeres formulacions andalusistes de Blas Infante, en les galleguistes de Castelao, inclús en el socialisme i el comunisme. Ja no és només que Friedrich Engels, un dels pares del socialisme científic, diguera en 1873, i cite textualment, que Pi era, entre tots els republicans, l'únic socialista, l'únic que va veure la necessitat de bastir la república en els treballadors, sinó que també a casa nostra dirigents del POUM, com Jordi Arquer, o més críticament Joaquim Maurín, es van veure també molt influenciats pels plantejaments pimargallans. Ara bé, la llarga nit franquista va produir, igual que a l'espai públic, un trencament de la pròpia tradició, i quan en els anys 60 i 70 del segle XX diversos historiadors i diversos científics socials tracten d'apropar-se de nou al pensament pimargallà, al pensament republicà i en particular al federalisme pimargallà, ho fan des d'uns paràmetres molt determinats, fins al punt que podem arribar a parlar de l'existència del que jo anomenaré una conjuntura interpretativa. Per conjuntura interpretativa, l'expressió no és meua, és d'una historiadora de la Revolució Francesa que es diu Suzanne Desanne, hem d'entendre com l'existència d'una interpretació que arriba a ser tan dominant en camps d'estudis diferents que ja no podem apropar-nos a un fenomen sense aquesta mena de crosses hermenèutiques heretades, les quals constitueixen com una mena de sentit comú que, per una banda, poden arribar a distorsionar la comprensió del passat i, per altra, també poden arribar a condicionar les formulacions normatives presents.
Doncs bé, per a la majoria d'aquests autors, aquests historiadors i científics socials dels anys 60 i 70, el republicanisme federal i sobretot la ideologia pimargaiana no passaven de ser exponents parcials d'un moviment democràtic d'arrel petit burgesa. Sí? És a dir, una teoria i una praxis classificables dintre la tan triada categoria del socialisme utòpic, reformistes, que el màxim que pretenia era que les classes jornaleres entraren en l'arena política d'un estat liberal burgès democratitzat. Un d'estos autors, per exemple, Jordi Soletura, en el seu Catalanisme i Revolució Burgesa, un llibre, per altra banda, més citat i criticat que llegit, tot siga dit, afirmava explícitament que la ideologia de Pi era artesana, era petit burgesa, de tal manera que, malgrat erigir-se en l'intèrpret més avançat d'una voluntat de transformació capitalista de l'estat espanyol, veia impossible la superació de la contradicció capital-treball mitjançant una revolució, mitjançant la violència, com sí que podria el marxisme, que era la veritable ideologia revolucionària. No? I tot i que els estudis sobre el pensament republicà espanyol, que porten fent-se des de finals dels anys 80 i des dels anys 90, han ajudat a superar almenys a nivell historiogràfic aquesta conjuntura interpretativa, el trencament encara dura. No crec que fora casualitat que un llibre tan insubstituïble en la seva grandesa, és una cosa que em toca una mica més de prop, un llibre tan insubstituïble en la seva grandesa com l'Eclipse de la fraternitat, del filòsof Toni Domènech, tot i evidentment defugir la identificació entre republicanisme i ideologia petit burgesa, en el seu intent de fer una revisió socialista de la tradició republicana, no diguera pràcticament res sobre el llegat pimargaià o no diguera pràcticament res sobre el conjunt del republicanisme huitcentista. Ni tampoc és casualitat que actualment el catalanisme republicà i d'esquerres no reconega en una de les seues arrels com és el pensament pimargaià. Llavors, qui era Francesc Pi Margall? Només uns breus apunts biogràfics. Crec que és important remarcar que Pi Margall era fill d'obrers. Son pare, Francesc Pi, era teixidor de veles, és a dir, un treballador d'ofici, que havia sigut membre de la milícia nacional durant el trienni liberal, i sa mare, Teresa Margall, regentava una tenda on es venia calç en la planta baixa de la casa familiar que estava situada en el carrer de Mirallers de Barcelona. Just al costat, avui en dia n'hi ha una placa commemorativa, just al costat de l'església de Santa Maria del Mar. I trobo que és important remarcar, a més, no només que Pi era fill d'obrers, que els seus orígens eren de classes populars, sinó que a més Pi va créixer en el context de la Barcelona revolucionària dels anys 30 i 40, no? A saber, la Barcelona dels Ramon Saudaró, dels Abdó Terradas, i de forma més general la ciutat que viu nombroses mullangues entre 1835 i 1843, en les quals van emergir els primers grups republicans radicals. Estos grups no havien sorgit del no-res, sinó que es van desenvolupar al si de les diferents societats secretes carbonàries, dels Buonarroti, dels Blanqui, dels Mazzini, que s'estenien per tota Europa i en les quals es van formular a la vegada els principis de la democràcia, del republicanisme, del comunisme i dels moviments d'alliberació nacional. Este primer republicanisme, que és el que Peu Pi durant tota la seva adolescència, es basava fonamentalment en la lluita per la llibertat i la democràcia, en la lluita, en paraules de l'Abdó Terradas, per la lluita per la cuchilla niveladora de la democràcia. Però hem d'esperar a la revolució de 1874 per trobar la primera gran mostra de radicalisme polític de Pi. Al final d'aquell any, de 1854, Pi escriu La reacció i la revolució, la qual us comentava abans en relació a les reedicions anarquistes, i en ella mostra per primera vegada el seu pensament en tota la seva plenitud. Veurem una crítica del conjunt del liberalisme postrevolucionari i de la seva obra política, és a dir, l'estat liberal, popularitzarà les primeres idees socialistes entre els treballadors i treballadores. El Manuel Pérez citava abans la primera vaga general de la història d'Espanya, que és de 1855. Pi inspirarà, o segons altres testimonis, redactarà una exposició d'acords que van signar 30.000 obrers que se situa precisament en la base d'aquella primera vaga general en la qual es demanava bàsicament el dret d'associació, el dret a establir sindicats. Però Pi no només criticarà el conjunt del liberalisme postrevolucionari, no només popularitzarà les primeres idees socialistes entre els treballadors, sinó que serà el principal defensor d'un federalisme econòmic, polític
i territorial, és a dir, una proposta de model d'estat alternatiu que anava molt més enllà de la descentralització, de la mera descentralització administrativa que llavors defensaven la majoria dels membres del Partit Democràtic. Pi realitzava aquesta proposta des del convenciment, com deia al principi d'aquella primera gran obra política radical com era la reacció i la revolució, des del convenciment que la revolució és la pau i la reacció és la guerra, ja que, i cite directament, és l'única cita que vaig a fer en aquesta conferència, cita directament, no sols és necessari acabar amb l'actual organització política, sinó també amb l'econòmica, que és indispensable no ja reformar la nació, sinó canviar la base. La constitució d'una societat sense poder és l'última de les meves aspiracions revolucionàries. En vista d'aquest objecte final, haig de determinar tota classe de reformes. El poder, ara com ara, ha d'estar reduït a la seva menor expressió possible. Li dona força a la descentralització? Doncs haig de descentralitzar-lo. Li la dona el principi religiós i l'actual organització econòmica? Doncs haig de destruir-lo i de transformar-la. Entre la monarquia i la república, optaré per la república. Entre la república unitària i la federativa, optaré per la federativa. Ja que no puc prescindir del sistema de votacions, universalitzaré el sufragi. Dividiré i subdividiré el poder, el mobilitzaré i l'aniré segur destruint. Per a Pi, però també per a molts dels seus correligionaris, el principal problema que impelia l'acció política era la contradicció entre el poder i la llibertat. I per això havia titulat una mica de manera genèrica la meva conferència així. El poder residia en el domini d'uns éssers sobre uns altres i la llibertat consistia en la capacitat de contenir, de limitar i de fragmentar aquest poder. S'havia d'acabar amb el poder en totes les seues formes per a instaurar el regne de la llibertat. I això es tracta d'un fil llibertari que recorre gran part de les tradicions polítiques de les esquerres catalanes i en el qual resideix la seva idiosincràsia i les seues fortaleses, però també segurament algunes de les seues principals debilitats. Llavors, si aquesta és la principal contradicció que ha de resoldre l'acció política pimargaiana, és a dir, la de contenció del poder per a inaugurar el regne de la llibertat, no és casualitat que la resta de contradiccions tinguin en ella la seva font. Així, la contradicció entre el capital i el treball, que marca la història de la tradició socialista en un sentit ampli, o la contradicció entre monarquia i república, que serà fonamental en el republicanisme del segle XX, o la contradicció entre l'Estat i el poble o la nació, que serà el signe del catalanisme, doncs totes aquestes no deixen de ser derivacions de la tensió pimargaiana entre el poder i la llibertat, és a dir, que partixen de la matriu de Pi i del seu republicanisme federal. El punt àlgid del republicanisme federal, espanyol i català, el trobem en la Primera República, efectivament. D'entrada, cal dir que aquella era una república catalanitzada, com van dir molts dels seus enemics, però aquesta podria ser una ampliació, una afirmació, disculpeu, també ampliable a la resta del sexenni democràtic. Això és una cosa que sempre comentava el Borja de Riquer. Els tres únics presidents catalans que hi ha hagut en la història d'Espanya, Joan Prim, Estanislau Figueras i Francesc Pi Margalles, ho van ser durant aquells 6 anys democràtics, però és que la meitat dels ministres catalans de tot el segle XIX també ho van ser durant aquells 6 anys. I si ens centrem només en el període de la Primera República, veurem que 32 dels 50 governadors civils eren catalans. Només ho deixo ahí. Però més enllà d'això, la Primera República en realitat representa el principal intent de transformació institucional de l'Estat en la mesura que va tractar de construir, per una banda, un nou model social i econòmic, sí? I per altra, una nova distribució de sobiranies entre els municipis, les regions que s'anomenaran o que s'anomenarien estats i el conjunt de la federació. I com que el temps és limitat, i estic d'acord en què vull limitar-me a ell, diré només un parell de coses sobre aquestes dues vessants de transformació institucional. És probable que la millor mostra de les intencions político-jurídiques de Pi radica en el discurs que va pronunciar en les Corts el 13 de juny de 1873 per a presentar el seu programa de govern. I crec que no n'hi ha cap altre discurs, ni escrit, ni text de la conjuntura de 1873 que pugui rivalitzar amb este pel que fa a la seva gestió governamental, que jo m'atrevís a qualificar de revolucionària en la mesura que atentava contra la columna vertebral que havia sostingut el despotisme de les classes dominants al llarg del segle XIX. En aquella sessió, del 13 de juny del 73, Pi va establir les que anaven a ser les línies mestres
del seu projecte republicà i que podem classificar una mica arbitràriament en dos grans eixos. Per una banda, una solució de la problemàtica obrera i per altra, un intent de reforma agrària. De totes maneres, es van fer també moltes altres propostes típicament republicanes, democràtiques, com la reducció de les despeses ministerials per a, diguem, bàsicament per a disminuir el deute. Sabem que un dels principals problemes que va tindre la Primera República va ser la seva dificultat per accedir als mercats internacionals. La separació, evidentment, una altra proposta era la separació completa entre l'Església i l'Estat, i molt destacadament també una altra proposta era estendre a les colònies el règim de llibertats inherent a la personalitat humana i, per tant, abolir l'esclavitud. A Cuba, a Puerto Rico s'havia fet uns mesos abans. A més, com ha demostrat un historiador valencià, el José Antonio Piqueras, els esclavistes, juntament amb els grans propietaris, van ser els que van posar els diners que van finançar el cop d'estat del 3 de gener de 1874 del general Papià, que va acabar amb aquesta república democràtica. De totes maneres, analitzem només algunes cosetes de la qüestió social, que segons Pi era la gran qüestió del segle. Entre les lleis aprovades o proposades en l'estiu del 73, moltes d'elles durant la presidència de Pi, o directament inspirades per la seva acció de govern, van destacar. Les comento molt ràpidament, però per a veure, diguem, la intenció de reforma social i d'inauguració d'un nou model social que hi havia durant la Primera República. Entre aquestes lleis van destacar l'anomenada llei Benot, que regulava el treball infantil, establia certa escolarització primària obligatòria i està considerada la primera legislació laboral en Espanya, el primer exemple de legislació laboral en Espanya. La llei de creació de jurats mixtes, és a dir, una mena de convenis col·lectius que havien de resoldre els conflictes entre els obrers i els empresaris. També la que fixava la jornada laboral de 9 hores, encara estarem lluny de la jornada de 8 hores que s'aprovarà uns quants anys després, però que ja anava encaminada. La llei de repartir a cens terres de propis i comuns entre jornalers que no tenien cap tipus de propietat, i sobretot la llei de redempció de foros i altres rendes d'igual naturalesa com la catalana Rabassa Morto, que s'emmarcava precisament en l'intent d'edificar una reforma agrària. Moltes d'elles, és veritat, no s'aplicarien, no serien aprovades o directament serien abolides després del cop d'estat del general Papià, però demostren que el que hi havia de fons en totes aquestes reformes agràries i en totes aquestes reformes industrials era una concepció de la propietat radicalment diferent a l'hegemònica. Una propietat que no podia ser exclusiva ni excloent, sinó tot el contrari. Per a Pi, però també per a molt gran part dels republicans espanyols i catalans de l'època, la propietat estava limitada, havia de tenir una funció social i en conseqüència s'havia de poder legislar sobre ella i actuar sobre ella per tal de garantir majors quotes d'autonomia i de llibertat per a les grans majories socials. Però de totes maneres, totes les reformes polítiques i socials proposades per Pi s'emmarcaven en una més àmplia i que té també molt d'interès en el context d'aquestes jornades, que era aprovar una Constitució federal que, òbviament, a banda de posar fi a les disputes cada vegada més insostenibles entre les diferents faccions republicanes i també rebaixar una mica els ànims de les masses obreres i federals que ja volien la proclamació immediata d'una federació, a banda d'això, la Constitució propiciaria, l'aprovació de la Constitució propiciaria un canvi de les bases polítiques, de les bases morals i de les bases territorials que havien fonamentat la construcció i consolidació de l'estat liberal espanyol. No obstant això, el context era poc propici, es va traslladar la divisió que ja existia en el conjunt del republicanisme a la comissió encarregada de redactar la Constitució i el text constitucional i de fet es van acabar proposant dos grans projectes de Constitució, un redactat per Emilio Castelar i un altre, el de la minoria parlamentària que era més afí al pensament Pi Margallà, que és veritat que ràpidament va ser retirat i que no va tindre tampoc massa recorregut. I que tot i que normalment es diu que la dimissió de Pi va ser a causa de la impossibilitat de reconduir la insurrecció cantonalista de Cartagena, així com de l'empitjorament de la guerra carlina, és possible que també es deguera a la manca d'acord entre els corrents republicans per a definir una Constitució federal comuna. És veritat que el projecte Castelar, tampoc vull entrar en qüestions de detall i de debat constitucional, però és veritat que el projecte de Castelar era lleugerament més centralista, mentre que en canvi el de la minoria pimargallana
diguem, doncs, era molt més propera al pensament de Pi, tant en la qüestió social com en la qüestió territorial, però bueno, cap dels dos realment es va poder discutir en la pràctica, perquè el Congrés es va tancar i es va establir una dictadura de facto sota les ordres, sota la presidència d'Emilio Castelar. De fet, és un lloc comú referir-se al discurs del ja apòstata Castelar en la sessió del 2 al 3 de gener de 1874, quan li pregunten per la federació, i ell diu, bueno, la federal en realitat no paga molt la pena, el mes federal ha d'aplaçar-la com a molt 10 anys, i el projecte de Constitució aquest que volíem discutir el vau cremar directament a Cartagena. Uns últims apunts i ja acabem. Després de l'experiència de la Primera República, el republicanisme en el seu conjunt i sobretot el més estrictament federal es va veure obligat a rearmar-se orgànicament i ideològicament. Però la reorganització és veritat que es produïa un cop ja havia passat la gran oportunitat revolucionària i tenia lloc, a més, en un context, que era el context de la restauració borbònica, que no va deixar cap marge d'actuació als federals per a incidir en la política estatal. I això no treu, ojo, que la creació d'espais de sociabilitat i politització per baix d'obrers d'ofici, de treballadors d'indústria, de jornalers agrícoles i de professionals liberals fora una realitat que va convertir el republicanisme en un gran moviment de masses, que des de finals del segle XIX va accedir a determinades quotes de poder local. València, des de finals del segle XIX a principis del XX, serà republicana, Castelló de la Plana serà republicana, Barcelona serà republicana. Però és veritat que el sufragi censatari, almenys fins a 1890, el frau electoral i la limitació arbitrària de llibertats, sumats a l'intent de reorganització clandestina, van fer que la seva incidència política per dalt del republicanisme fora manifestament minoritària. A més, a mig camí entre l'oportunitat política i la unitat sota un mateix programa van quedar antics companys de files, com Figueres, com Fernando Garrido o com el mateix Valentí Almirall. I resulta curiós, o a mi almenys que ho he estudiat una mica, em resulta curiós, perquè aquest progressiu aïllament polític de Pi i de la branca federal contrasta amb l'evolució del pensament Pi Margallà, que és interessantíssima en aquests últims anys de la seva vida. I que, de fet, jo crec que és el que ens permet tornar a teixir el fil que connecta l'obra de Pi amb el nostre present. Almenys en 3 sentits, i és l'últim que diré. Pi assumís com a pròpies algunes demandes del feminisme republicà, per una banda. Per altra, es convertirà en un gran crític, tal vegada l'únic, de l'imperi espanyol. I per últim, s'aproximarà a poc al naixent catalanisme. Les comento ràpidament breument les tres. En primer lloc, Pi modificarà a poc moltes de les seues posicions patriarcals que havia sostingut fins al moment i que a finals de la dècada dels 80 defensarà que de la mateixa manera que una dona, la llavors regent Maria Cristina d'Àustria, la viuda d'Alfons XII i mare del futur Alfons XIII, pot governar, i cite explícitament, pot governar el regne, reunir en la seva mà tots els poders públics, ser cap de l'exèrcit i de l'armada i portar la nació a la pau a la guerra, llavors qualsevol dona no sols hauria d'estar en la plenitud dels drets civils, sinó també tindrà accés als comicis, a les corts, a l'administració i als mateixos consells de la corona, és a dir, que Pi defensa el sufragi universal. És possible que aquest canvi es deguera simplement a qüestions instrumentals, ja que efectivament Pi volia atraure a les dones al conjunt del republicanisme federal, però crec que també s'inserissen dins d'un context de creixent acceptació de les demandes feministes republicanes pel conjunt del federalisme. De fet, en molts dels projectes constitucionals regionals aprovats durant la dècada dels 80 reconeixia el sufragi femení, tot i que en alguns casos amb algunes restriccions. En segon lloc, la posició majoritària del sector republicà no va estar exempta de reivindicacions nacionalistes, però el cas de Pi, com a màxim representant dels federals, resulta ben particular. El seu antiimperialisme durant la dècada dels 90 va ser explícit, ja que es va mostrar partidari de tots els pobles que aspiraven a la seva independència, sobretot en una època de redistribució, és a dir, de competència entre les principals potències imperials per aconseguir un nou repartiment, i Pi Margall escriu públicament contra la Guerra de Margallo o Guerra Xica, que és
una guerra que es va produir entre Espanya i algunes cabiles que rodejaven a la colònia de Melilla entre 1893 i 1894 i que hauria pogut provocar un conflicte hispano-marroquí de greus conseqüències geopolítiques. Escriu en memòria de José Rizal, un dirigent filipí condemnat per sedició i afusellat en 1896. Escriu en memòria de Calixto García, un líder insurrecte cubà. Escriu en contra de la conquesta d'Amèrica de 1492 i finalment escriu en defensa de la independència de les colònies, en particular de Cuba i de Filipines. I si bé el federalisme pactista teoritzat per Pi pot ser un element explicatiu en si mateix d'esta posició política, també van jugar un paper, diguem, el conjunt de connexions i de xarxes de solidaritat establertes entre els republicans de l'imperi. I finalment, acabe, el federalisme de Pi no era tan sols un adjectiu del seu republicanisme, sinó que estava en el centre de tota la seva acció política. Per a ell, una república unitària no era res més que una monarquia con gorro frigio. ¿Sí? El seu federalisme, igual que amb la qüestió colonial, implicava un canvi en la naturalesa de l'Estat i de la societat. Per a Pi, la sobirania es distribuïa en un model de cercles concèntrics, de tal manera que els centres de poder inferior, els municipis, els estats, podien cedir la sobirania que desitjaven cap als centres de poder superior, sempre amb la capacitat de poder retornar-la, de poder recuperar-la, i tot i que de vegades s'ha dit el contrari, este model federal no era un model abstracte, no era tampoc un model simètric, sinó que s'articulava sobre realitats històriques diferencials que en alguns casos, i amb el temps, esdevindran nacionals, aquestes realitats històriques diferencials. És a dir, Pi, evidentment, és previ al naixement del catalanisme, però quan este fa eclosió, a finals dels 80, principis dels 90, Pi veu en ell alguns principis d'estructuració de les relacions polítiques i administratives certament pareguts, no iguals, però certament pareguts als que ell defensava. És veritat que Pi no es va abstindre de criticar la deriva conservadora del catalanisme durant els 90, especialment després de l'aprovació de les bases de Manresa, però la seva predisposició va permetre que els catalanistes el reconegueren com un aliat en la capital del regne fins al punt que el van fer president, li van donar la presidència d'honor dels Jocs Florals de 1901. I en la que seria una de les seues últimes aparicions públiques, Pi va ser capaç d'articular les distintes nacions de referència de manera harmònica i bastant espontània. Ell dia que hem de ser catalans, hem de ser espanyols i hem de ser humans. Sí? De fet, l'últim article que va escriure en vida en el Nou Règimen, que va ser la revista a la que va dedicar els últims anys de la seva vida, van estar dedicats, de fet, a la problemàtica catalana. En ell exhortava, en aquest últim article, exhortava el govern i els partits unitaris que no donaren ales a les acusacions de separatistes que sovint es llançaven contra els catalans, a no ser que volgueren trobar-se, i cite explícitament, a Barcelona, un motí en cada cantonada. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies al futur doctor Jaume Montés per aquesta intervenció. Crec que ha estat molt rellevant, sobretot l'aspecte aquest de subratllar la transversalitat ideològica de Pi Margall, és a dir, una persona capaç, sent laic com era, de suscitar devoció gairebé religiosa fins al punt que en moltes cases tenien com una mena d'altar en la figura de Sant Pi Margall per fer el culte corresponent. Aquesta transversalitat que va des dels diferents vessants del catalanisme republicà fins a anarquistes i fins al socialisme revolucionari dels trotskistes o paratrotskistes del Bloc Obrer Camperol i del PUM. Llàstima que en aquesta transversalitat i en aquest suport a les lluites d'emancipació nacional, el que en certa manera podia ser un dels màxims fidels de Pi Margall, com era Antoni Rovira i Virgili, a casa seva l'única revista que rebien era El Nuevo Régimen, precisament. Es pot dir que gairebé va aprendre a llegir a casa seva al carrer Major número 20 a partir del Nuevo Régimen. Llàstima, dic, que escrivis algun article
contra allò que Rovira i Virgili més estimava, més apreciava, més va defensar, que és un projecte de nació compartida amb el País Valencià i amb les Illes Balears. Ell va escriure en contra de la possibilitat d'una articulació nacional dels països catalans, però podíem dir que Rovira i Virgili estava tan influït per Piu Margall que sempre que podia dissimulava i feia veure que Piu Margall això no ho havia escrit mai. Estarem pendents, doncs, de l'aparició immediata del llibre sobre Piu Margall a Tigre de paper amb el teu estudi introductori, com també de la publicació de les actes d'aquestes jornades de cara a l'any vinent. Gràcies, quasi doctor Montés.